Fileres de cotxes de vora a les zones de bosc significa que hi ha gent cercant bolets. Ara és l'època i, per tant, aprofiten per venir amb la família i els amics i provar sort. Tothom té el seu racó predilecte que no volen desvetllar. L'objectiu, tornar a casa amb la senalla ben plena. Així ho han fet els que han matinat i s'han endinsat en el bosc, duen bosses, poals i paneres amb diferents classes de bolets. Des que sants, unes quantes verderols i unes quantes llanegues. I unos cuantos pinetes pequeñitos que me gustan. Yo sé que es la primera vez que vengo y mi madre me ha enseñado cuáles son las malas y las buenas. Els que no han estat tan matiners esperen trobar-ne qualcun. El temps que fa aquests dies és molt favorable perquè surtin bolets. Té de ser que la terra vagi humida i bon temps i que faci sol. Són les bases fonamentals. Encara que hi ha molta gent, ningú vol dir on va exactament a cercar-los. A vegades nosaltres sabem puestos, que hi ha molta gent que no ho sap, i que ja intentes que la gent no ho sepi, però bueno. Després d'una bona jornada tenen ganes d'anar a casa i cuinar-los, avui mateix se'ls menjaran. Hacerlas lo más fácil, aceite de oliva, ajito, perejil y ahí está, y a comerlas así como están. Ara manca esperar que la meteorologia es mantingui i poder tornar el pròxim cap de setmana a cercar més bolets.